no es ve ara mateix el que van de veure, molt polidat, molt bé. Molt blanquet, molt de claridat, una passada que es tenia malot. Bueno, l'he vist a primera fila. Demà, pues, de bona hora sortirà i es passejarà tot el dia, haguem de fer la convidada per totes els pagesos i la gent que va a la festa de cavalls. És molt polit. I quin color? Blanc. Aquí el sentim molt, el duim molt, molt fort, de Ciutadella, això ens encanta. Ho esperam ja que arribi i poder-ho disfrutar. Molt polit, molt blanc i únic. Encara que no siguis d'aquí, es transmet. I la veritat, bueno, jo tinc dos fills que són anant sa banda de Ciutadella i ja cada cop estic ja com més posada dintre ses festes i la veritat és que ja aquest sentiment ja el començo a sentir un poc, la veritat. Avui els dies bé, que diuen? I ara fins a les 12 potser hi haurà gent aquí i demà matí es troben tots aquí per anar a casa que aquest senyor. Són tots la comitiva, eh? I allà a les 9:00 demà matí surten. És una cosa que ho duim molt. De petits anaven darrere el vell i Sant Joan. Però el que hi ha.